I Alaior es prepara per a l'edició més internacional del clàssic torneig de bàsquet de bàsquet base de Setmana Santa. N'és la 19a i comptarà amb la participació de fins a 82 equips. Una xifra rècord i que inclou jugadors d'arreu del món. La selecció del Japó és la gran novetat d'enguany, que s'uneix al combinat anglès i en la qual no faltaran els grans clubs de la península ni tampoc els clàssics balears i canaris. En total es disputaran 250 partits de dimecres a dissabte. És un rècord i tot. Mira, algú que queda un poc gent fora, perquè va haver un moment que van dir prou. No va poder ser, però sí, ha estat un rècord i molt bé. Vull dir, la gent superdisposta, super amb ganes de venir. Són 1.200 persones que venen de fora de Menorca i jo crec que a través de la gestió nostra, després ja no deixaran de ser gent que vingui pel seu compte, però bueno, un rècord i el que volem és disfrutar aquests dies de torneig.